Hola, bona vesprada. L'ETNO, el Museu Venecià d'Etnologia, com la major part dels museus del món, té les seues portes ara mateix tancades. Però el fet de que estiguin tancades no vol dir que no estiguem treballant per a presentar-vos propostes en el moment en què puguem obrir-les al públic. Jo vaig a parlar-vos breument de les exposicions que estem preparant per a un futur immediat. En primer lloc, l'exposició permanent, que porta per títol No és fàcil ser valencià, planteja una reflexió al voltant de la cultura popular valenciana en el passat i en el present, des d'una visió de contemporaneïtat, i estava previst inaugurar-la a finals d'este mes d'abril, però esperem que a setembre o octubre pugueu vindre a veure-la. Per altra part, en quant a exposicions temporals, tenim Faltar o morir, que és una reflexió sobre la mort en la societat tradicional i en la societat contemporània. Òbviament, quan fa 2 anys i mig vàrem decidir fer aquesta exposició, no podíem imaginar l'escenari que tenim en aquests moments, però precisament ara, quan la mort és present d'una forma brutal, jo crec que aquesta reflexió que proposa l'exposició serà tremendament interessant i oportuna també. Exposicions temporals també serà la que properament farem sobre les muixerangues valencianes, conjuntament amb la Federació de Muixerangues del País Valencià, reflexionarem, per tant, sobre aquest fenomen social i identitari que ha pres força en els últims anys d'una manera considerable. Finalment, tindrem una exposició que parlarà sobre el Corpus. El Corpus són les col·leccions de Casa Insa, que, com sabeu, aquestes col·leccions les custodia el Museu Valencià d'Etnologia. En allò que fa referència a les exposicions itinerants, les que nosaltres portem pels pobles i ne fem al voltant de 40-45 exposicions cada any, anem a incorporar 2 exposicions. Una d'elles és Harque, la càmera i la vida, i l'altra serà Prietas les files, vida quotidiana i franquisme, que va tindre un èxit important en les nostres sales amb més de 20.000 visitants. Això seria, per tant, l'oferta que vos anem a presentar. Bueno, també hi ha una altra cosa important, i és que just abans de l'estat d'alarma vam inaugurar una exposició que era sobre indumentària tradicional del Cubles, que també la podeu visitar en les nostres sales. Doncs bé, això és el que estem preparant, que espero que ho puguem disfrutar aviat tots junts, i mentrestant, ja sabeu, cuideu-vos molt i sigueu tot el feliços que pugueu.